demanem ja disculpes sense que tenir cap culpa de que està afònica totalment, estan constipats, no m'ha enganxat ja el dia així una mica, però bé, comencem, ja té més de 20 novel·les publicades i potser 14 premiades o 15, que sí? O sigui que pràcticament totes han estat premiades d'alguna manera i amb premis algunes, no d'aquests de jurat que diuen ai, no sé, amb premis de lectors, d'aquests que van votant els lectors fins que surt la guanyadora o això, no? Jo hi confio plenament, és una de les escriptores meves preferides, és qui llegeix primer que ningú les novel·les, a vegades les han llegit les meves filles també, però ella és la que a sobre corregeix i critica, que cada crítica de les seves jo la considero com un curset, perquè trobo que se'n sap molt, no? I el Manel Giovanni és de Castelló, és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Història de l'Art amb el Premi Extraordinari de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'amor als llibres ha estat una constant al llarg de tota la seva vida, cosa que l'ha dut a escriure una novel·la que encara no s'ha publicat, que és La Vites, m'has dit? La Vites, i ara aquesta que sí que... I bé, si deia que ella és una de les escriptores meves preferides, ja per com escriu, a banda de les històries que també m'interessen i que són molt diferents, no? Ara sireu els dos, perquè aquesta ha sigut a 4 mans. Com podeu veure, és una novel·la de pes, no? Però jo crec que, jo és el que dic que, a part del bon fer dels escriptors, perquè és fàcil de llegir, no és d'aquelles que... De vegades tens un llibre curt, que són els que normalment fan llegir a les escoles i als instituts, i no te l'empasses ni volent. I en canvi de vegades tens un d'aquests i és com una sèrie, que és el que deia per mi, no? Com una sèrie d'aquelles que tens ganes de plegar de la feina i arribar a casa per veure què ha passat més amb aquella noia, què ha passat més, estan a punt d'això i he tingut que marxar i tens aquest interès, no? I a més és de les que m'agraden a mi. Aquí va del 1933 al 1973 i és de les que m'agraden perquè no és un llibre de text, d'història, és un llibre que t'explica l'entorn i la història a través dels personatges. A la narració hi ha, després de cada capítol, una carta, que no són sempre la mateixa persona. Després del segon capítol, jo ja esperava acabar-ho per a veure qui escriurà la carta. És molt xafarder això de les cartes, perquè és molt, primer també és molt personal, coneixem més bé el personatge que està escrivint la carta i bueno, ja deixo que ho expliquis, no? No sé, després us pregunto també, a part que expliquis com va ser la idea de ficar una carta després de cada capítol, qui escrivia cada carta, si us ho heu tornat o anava així o... La idea de les cartes, doncs, bueno, va sorgir, però si tu vols aprofundir en un tema concret, doncs llavors entres amb la primera persona. La primera persona és la carta, és el WhatsApp. O sigui, ens trobarem avui tal i qual. No estàs dient ella va dir que ens trobaríem, sinó que ets tu el que ho escrius. Per tant, al parlar en primera persona, el que resulta és que estàs focalitzant en una època concreta, en una data concreta, i això tant pot ser que expliqui algun tema anterior que no havia quedat clar, o que adelanti alguna cosa que passarà després, perquè tu pots dir doncs avui he sortit, agafaré el cotxe i aniré, i ja estàs preparant que després arribaran a una masia. No és el cas, però bueno, ho dic per la cosa de la primera persona i de la tercera. Llavors la idea de les cartes era això, donar veu a un personatge de tal manera que quedés clara quina acció s'estava duent a terme i, més a més, que l'entorn social o polític del moment quedés molt ben reflectit amb aquell personatge que diu, ostres, m'ha passat això, o estic al front de combat, o estic al camp de concentració, vull dir... Que emocionen molt aquestes cartes, Clar, perquè estan així en primera persona, no és el mateix dir fulanito va morir a un camp de concentració. Pobre tio. Però quan és aquest pobre tio que li escriu a sa mare, mama, que on dia, llavors té un altre sentit. I per això jugàvem amb la primera i la tercera.
Aquestes cartes són ja el dic, unes molt emotives, les altres... I clar, tenen aquestes diferents veus. La veu del moment, la veu de cada persona, perquè una l'ha escrit un soldat, l'altra l'ha escrit una veïna de Valderoures, l'altra explicant coses que segueixen passant al poble, l'altra arriba una notícia després de molt temps de França, de la germana o del que sigui, no? A través d'uns canals que no... I ens explica molta cosa també amb només la carta del final de cada capítol, no? O sigui que llavors, doncs, clar, també s'ha de trobar aquesta veu i si ho heu fet a mitges és més complicat. Qui mai no s'escriu són els dos protagonistes, el Lluís i la Pasquala. Perquè estan vivint són els que seguim de més a prop i no s'allunyen gaire. I el que sí que sé de la Sílvia és que els hi fa una bona fitxa sempre a cada personatge, els treballa molt abans, els coneix bé abans d'això. No sé si aquesta vegada el treball conjunt, com ha anat aquest procés? Ho hem anat fent així, a base de definir el personatge com és, perquè faci sempre el que lògicament ha de fer. Clar, un personatge, com tothom, podem fer una estracanada, podem fer una cosa que no quadra exactament amb la manera de ser d'algú, no? Jo soc així, però aquesta tarda al sortir d'aquí puc fer no sé què. Però si això està ben argumentat dintre de la novel·la, doncs això és creïble i llavors funciona. Però el que sí que teníem era la idea de que els personatges actuaven amb una lògica que sempre s'anava complint. Els personatges també, la Pasquala, té un art que fa un camí, un procés, un creixement i un viatge a vegades complicat, quasi sempre, no? Amb les seves... però no és l'únic personatge que té diferents camins.